A Place to Various Strangers. Aquest és l'espectacle de dansa que oferirà divendres al Teatre Auditori de Granollers, una proposta del reconegut ballarí Roberto Olivan, amb molt de ritme i acrobàcies. L'espectacle servirà al Teatre de la Capital Vallesana per donar una nova empenta a la dansa, una disciplina encara molt desconeguda. Quan nosaltres anem al cinema i no ens agrada la pel·lícula, no diem no m'agrada el cinema. Quan nosaltres anem a veure un espectacle de dansa i no t'arriba, perquè no coneixes el llenguatge, diem no m'agrada la dansa. Això és el que volem trencar. Volem trencar que la dansa sigui una cosa que no t'arriba. Des de petits tenim la primera manera que ens comuniquem és amb el moviment. Després el trenquem totalment quan comencem a elevar-la, no? És tornar als nostres orígens, en el fons, no? I començar a parlar amb el cos. La dansa és això. Per això, des d'aquest divendres, cada espectacle de dansa programat per l'auditori anirà precedit per una sessió informativa. Tenim el Toni Jodar, que és un expert en dansa, ballarí, mestre, i que es dedica també a explicar la dansa, que ens donarà pautes per poder entendre l'espectacle a estil sessió informativa de 15 minuts, que ens posarà en context del coreògraf que anem a veure i del tipus d'espectacle que anem a veure, i ens farà adonar-nos de coses que veurem després per poder gaudir més de l'espectacle i entendre'l millor. A més, com ja s'havia fet en algunes ocasions, després de l'actuació el públic podrà parlar amb la companyia. A més de Place to Various Strangers, el Teatre Auditori té previstes altres propostes de dansa per aquesta temporada, com el projecte pedagògic Tots dansen.